companyia farmacèutica pot esponsoritzar un programa de beques als centres sanitaris? Un professional de la salut pot ser convidat com a ponent per a un congrés amb tot pagat durant una setmana? I organitzar una taula rodona d'experts amb la col·laboració d'una companyia farmacèutica? Segur que algun cop t'has trobat davant una situació similar o coneixes algun company o companya que li hagi succeït. Però com cal actuar? Què s'ha de tenir en compte? És evident que, durant moltes dècades, les interaccions que es produïen entre els professionals sanitaris i el sector farmacèutic han pecat d'una manca de transparència. Les relacions entre els professionals de la salut i la indústria farmacèutica s'han de basar en la transparència i la independència, establint col·laboracions fonamentades en l'ètica i el respecte de les normatives vigents. Per això, al llarg d'aquest curs online, dividit segons el context en 3 mòduls, veuràs, a través d'exemples pràctics i casos basats en fets reals, com interaccionar amb la indústria farmacèutica tenint molt presents a quins riscos es pot confrontar i com poder fer per minimitzar-los. Tot això en base a les lleis, els codis deontològics, els codis sectorials i les diverses iniciatives de transparència existents. I tu? Vols posar llum a les ombres?